El passat diumenge 23, de 8 a 2 del matí, a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra s'ha celebrat la 56a edició de la Fira de Ràdios Antigues, organitzada per l'Associació Cultural Amics de la Ràdio. Fem a Cerdanyola del Vallès, com Mercaham, com aquells que són radioaficionats de tota la vida, i és un club... Mercaham, que se dedica al món de la comunicació, diguem, actual i a base de radioaficionats, no? I clar, fem conjuntament una vegada a l'any, el fem el mes de juny, i fem conjuntament, doncs, bueno, lo antic i lo modern. Un dels promotors de l'Associació Cultural Amics de la Ràdio a Cardedeu va ser l'antic director de Ràdio Televisió a Cardedeu, que juntament amb altres aficionats al món de la ràdio van crear aquesta associació. Components, una mica d'aparatos dels anys 30, recanvis, una mica de tot. Hi ha una mica dels anys 20, 30, 40, depèn. Bueno, buscant per les fires, com aquesta que hi ha aquí a fora, la descarregada d'antiguitats, aquí surt molt material i llavors nosaltres pues, és on ens podem trobar coses. Veuràs que aquí hi ha de tot, eh? Hi ha de tot. Aquí són recanvis d'aparatos de ràdio antics. Tots els aparatos de ràdio en el procés de la seva vida en un allar, o sempre ha tingut problemes de les botoneres, problemes dels components que hi ha dintre, i aquí pots trobar pràcticament de tot per a reparar-los. L'associació organitza diverses fires durant l'any arreu de Catalunya. Aquesta 56a edició de la fira ha coincidit amb la descarregada dels antiquaris de Catalunya, fent que hi hagués més ambient durant el matí de diumenge.